Pensem que la recuperació de la memòria és també una qüestió de justícia, de recuperació de la dignitat de les víctimes i també una reparació i un lenitiu per a les persones que els varen estimar. Perquè aquells que van passar fam, que van passar penúries, que van ser perseguits, denigrats, atacats, discriminats i oblidats per les institucions, insultats, que van ser represaliats i que van ser assassinats per la dictadura feixista, què menys, no? Que fer-los aquest homenatge i guardar-los tot el record i tot el respecte que es mereixen.